Bona tarda, Piti. Primer de tot, volem fer una entrevista diferent a les que fem sempre. No ho farem tan col·loquial, tan trivial. Farem més rotllo entrenador. Primer de tot, com vas començar l'any passat? Què vas trobar-te quan vas arribar aquí? Doncs la veritat que poca cosa. Ho vaig dir al principi, pràcticament vaig trobar l'escut del Sant Andreu i penjat d'una sola grapa, d'un sol clau, així a punt de caure, en el sentit que en la directiva nova, cos tècnic nou, moltíssims jugadors nous, i per tot, doncs, tot era masses coses noves i en un mes i mig estaves competint i això ho complicava tot. La primera decisió, quan entres aquí i firmes, ja ets el nou entrenador, què li dius a Manel? Dius, ara què fem? No sabes lo que has hecho. No, el que li dic és comencem a treballar. Per feina, en tenim molta i veníem amb molta il·lusió, amb les coses bastant clares, i penso que era molt important, i amb la capacitat i amb la intenció de prendre moltes decisions perquè sabíem que és el paper de qualsevol entrenador i més en una situació que començava i arrencava de nou. Per tant, veníem amb la capacitat per fer coses. Com a curiositat, imposicions? Vull dir, tu demanaves 3 centrals i el que arribaven, o tu deies, ui, aquest i aquest? No, era de la mateixa manera que farem aquest any. Nosaltres miràvem les necessitats, estudiàvem el mercat, ens informàvem dels jugadors, els que coneixíem, diferents aspectes no només futbolístics, que són molt importants per nosaltres, i un cop preníem la decisió de dir aquest, doncs bé, establíem, o aquests, establíem un ordre de prioritats, com farem ara, i després, doncs, la situació del jugador, les possibles ofertes, la possible oferta del Sant Andreu, el nivell on estava col·locat, tot un seguit de coses, doncs al final s'acaba prenent una decisió. Jo m'encarrego, com a principi de temporada passada, com aquesta, de l'àrea esportiva i per tant deia, a mi m'interessa aquest jugador o aquests, i llavors el club en aquest cas era qui s'encarregava de negociar contractes i arribar a acords amb els jugadors o amb els representants. Va arribar el dia de la teva presentació, vas trobar tot de gent aquí, de cop i volta et presenten i comences a veure tot de gent estranya que és l'afició. Què penses? No, estranya no és, ni molt menys. Déu-n'hi-do, Ni molt menys, no. No, perquè bé, és una afició. Quan vam fer la presentació me'n recordo que la gent que habitualment venia a les presentacions vam dir que hi havia prou gent, perquè habitualment venien a la primera presentació, no sé si era cert o no, però la gent m'ho va comentar que veia que havia vingut. No estan parlant de milions de persones, però sí gent que estima al Sant Andreu. I per tant, bé, era una nova etapa, era el primer dia, el primer contacte amb l'afició i tot el que envolta el Sant Andreu, i bé, amb aquest punt de nerviosisme, lògicament, que sempre existeix. També et vas comptar que hi havia molts mitjans o bastants mitjans de comunicació que es feixen al Sant Andreu? Ni que siguin locals o com nosaltres? No, amb això no, perquè per l'experiència com a jugador ja saps l'equip que en aquest cas que vens a dirigir i bé, saps que és un equip important i això sí que no em va sobtar. Comencen els partits, comença la temporada i mals resultats. Què penses? Que no arribaràs a Nadal? No, al novembre, al Carnaval. No, ni molt menys, no, que va. No, i ho vaig dir en el seu moment, perquè realment el que nosaltres veiem diàriament i amb els propis partits ens donava, per cometes, tranquil·litat, perquè sabíem que en algun moment això havia de canviar. Era una conseqüència de les coses ben fetes per part dels jugadors, però lògicament no pots amagar el nerviosisme i aquest punt de dubte de dir, hòstia, si ho faig bé o moltes coses bé, per què no acabo d'aconseguir resultats? Però el que ens donava confiança i, lògicament, tranquil·litat era el que veiem cada dia nosaltres. ¿Vas rebre algun Twitter, algun Facebook, algun missatge que digués Piti, què estàs haciendo, que no guanyem? No, perquè habitualment no miro molt això, primer perquè no tinc gaire temps i tinc la meva secretària, que és la meva dona, que sí que li agrada molt això i ella ho va mirar molt, vull dir, fa servir més tot això, però jo no... La seva dona ens segueix. El tuit no, el tuit... No, mira el blog. Ah, sí, pot ser. Quina relació tens amb Camino? Perquè sabem que Camino no és un home gaire de futbol i tu ets un home molt de futbol. Quin vincle teniu? Doncs entrenador-president, lògicament jo li he de donar les gràcies a Camino per l'oportunitat que em va donar, una oportunitat molt important per mi com a entrenador,
jo sempre li estaria agraït. I a partir d'aquí, doncs bé, camino, penso que tenim aquest punt de confiança per poder parlar de moltes coses, en parlem moltíssimes i sobretot de futbol. I jo sempre li dic que jo sempre estaré obert per poder sentir qualsevol tipus de queixa o qualsevol tipus d'explicació, qualsevol tipus de parlar de lo que sigui, perquè penso que és una persona amb la qual es pot parlar moltíssim i jo intento ser així també. Va començar la bona ratxa, vam guanyar uns quants partits seguits i la gent estava molt trempada i creiem que fins i tot podríem aspirar a coses grans. Tu, des d'aquesta sala, pensaves que realment podíem fer coses grans o vas dir, bueno, que s'il·lusionin però hi ha el que hi ha? Sí, no, lògicament nosaltres sabíem que no era normal al principi ni era normal la segona part o aquesta ratxa de bons resultats. Havíem de trobar un equilibri, durant la Lliga també ho vaig dir, i aquest equilibri no el vam acabar de trobar durant tot l'any. Lògicament tothom s'il·lusiona, però nosaltres és un tòpic, però és que la realitat només ens servia que era el següent partit. Per tant, lògicament l'afició té l'obligació d'il·lusionar-se, és evident, perquè a més l'equip mostrava molt bones maneres, però la Lliga és molt llarga, són 38 jornades i hi ha molts factors i lògicament nosaltres pensàvem que poder arribar allà dalt era complicat per aquesta regularitat que vam nosaltres. Ara et faré una mica que facis de visionari. Què hagués passat a la temporada si Marcos no es lesiona i Marc no el sancionen cada 5 partits? Aquesta és bona. Bueno, jo penso, nosaltres pensem, els que estem aquí al cos tècnic, que hi ha 3 claus i una és aquesta que comentes, perquè l'equip no hagi pogut arribar a aquest punt que penso que hauria estat molt bo, excel·lent diria jo, d'arribar a playoff, quan no era ni molt menys el seu objectiu. Un és l'inici que vam tenir, que vam estar 5 partits per guanyar el primer, vam aconseguir 2 punts de 12, això ens va marcar durant tota la trajectòria. L'ordre no vol dir la importància, sinó simplement enumerar-ho. L'altre és aquest que comentes de Marcos. Marcos és un jugador que té gol, que ve a la porteria, que té la pilota i una que exclusivament vol mirar cap a gol, no egoistament, sinó si ha de combinar amb un company ho farà, però amb la intenció de la porteria, i això qualsevol equip, el sang de qualsevol altre, ho nota moltíssim. Nosaltres ho vam notar perquè molts partits que vam tenir allà enganxats, com poden ser els empats a casa, contra el Gandia o el Saragossa, possiblement una figura com la d'aquest jugador ens hagués ajudat a decantar la balança. Però bé, penso que ha estat molt important. I la tercera, que pensem que és clau, és el camp. El camp perjudica molt als jugadors perquè la superfície no és adequada i provoca més lesions de les que toca, i això al llarg d'una temporada. Ara sé que faré 2 preguntes que normalment no contestaries. A veure si avui ho faràs. De quin jugador t'ha quedat millor rebut de boca i de quin trobes que no li ha sabut treure profit? Aquesta pregunta és complicada. No, jo dimecres passat vam tenir una reunió individual amb tots els jugadors i vam dir amb qui comptàvem i amb qui o sí, o potser, o no ho sé. Vam explicar les situacions de la temporada i demés. I el cas de Llobet li vam comentar. Llobet nosaltres li veiem molt bones condicions com a jugador, per la seva actitud, per les seves maneres i perquè és molt jove i té molt de recorregut. I jo li vaig dir que jo jugava malament en el sentit que no havia trobat la manera d'explotar les seves condicions com a futbolista i em trobava en deute amb ell que no havia aconseguit fer-ho. Llobet ens mostrava molt bones maneres durant els entrenaments i els partits quan ha participat també, però no a aquest punt que li feia marcar diferència. I vam dir que aquest any volíem provar altres alternatives i per tant jo vaig ser un jugador en què nosaltres, en aquest cas com a entrenador, no he sabut trobar-li el punt i tens aquest punt de regust amarg de dir. I el bon gust? Què seria? Bon gust, hi ha molts, jo crec que hi ha bastants. Arnau penso que ha sigut una bona sensació per tots, per l'afició, penso que Marc també. Marc no el coneixia gairebé ningú per aquí i Marc tot això que ha tret fora ho tenia amagat i allà on estava no el mostrava i ell s'ha trobat molt a gust. Borja ha participat molt poc, però Borja també és un jugador
que quan ha participat va debutar al camp del Dénia, i debutar al camp del Dénia és molt i molt complicat, amb la zona defensiva, la zona central, i ell va tenir una actuació molt important. Segurament hem de ser alguns, però potser ara jugadors han sigut importants. Acabem el primer tram d'entrevista, aquesta seria més de tota la temporada, amb la pregunta: quina nota li fiques a aquesta temporada? Quina nota li fiques? Jo li ficaria un 8, un notable. Venint d'on veníem i arribant on hem arribat, amb el rebuig, amb la mala sensació dels últims partits, però clar, que això no ens faci deixar de veure tot el que l'equip ha fet bé, perquè ens han sigut moltes coses. Per tant, aconseguir l'objectiu 5 setmanes abans del que tocava, quan portàvem 3 jornades i portàvem 0 punts, jo crec que tothom hagués dit que era molt i molt complicat. Per tant, penso que la temporada ha sigut notable.